Bé, bon dia, gràcies per estar-hi, esta convocatòria de premsa, una miqueta per fer la valoració de la temporada de bous d'este passat 2021 i també l'enfocament i previsions per a aquest 2022. Una vegada ja, ahir a la tarda, vam fer una reunió més institucional en la qual ja estàvem Departament d'Interior i Delegació de Govern, juntament amb els alcaldes i alcaldesses dels municipis on se celebren bous en totes les modalitats, i també hi estava el Col·legi Veterinaris i l'Agrupació de Penyes Taurines. I ahir vam tindre l'oportunitat també de poder compartir diferents casuístiques. Al final, la responsabilitat nostra del territori en general és continuar fent les festes en bous sense renunciar a la millora contínua en tots els sentits, i per tant aquest era l'objectiu de la trobada d'ahir, que a més va ser benvinguda per tots els actors que intervenen en la festa dels bous. Una miqueta en quant a primer que res, el que sí que voldria és agrair a Col·legi Veterinaris, a l'Agrupació de Penyes, a les penyes taurines i, lògicament, als ajuntaments del territori per l'enorme esforç que van haver de fer durant la temporada 2021, on teníem unes condicions de restriccions de la pandèmia que ens van obligar a tothom a buscar solucions imaginatives per poder desenvolupar, en la mesura del possible, les festes en bous de la manera que els aficionats poguessin gaudir-les el màxim que permetia en aquell moment la normativa de la pandèmia que estava vigent. Per tant, sí que agrair primer aquest esforç. Després, en quant a anàlisi quantitatiu de com va anar aquesta temporada 2021, lògicament és una temporada especial, no habitual, totalment condicionada per la pandèmia, i això es nota també tant en els dies de correbous com en els espectacles programats. El 2021 van lleure 102 dies de correbous, al costat de, comparant-ho amb el 2019, perquè evidentment el 2020 no es va poder celebrar, 2019 van lleure 205. Per tant, estem pràcticament al 50%. També es nota el número de bous envolats, que el 2021 han sigut de 63, quan el 2019 van ser de 128. Número de bous capllaçats, encara és més evident la desproporció, perquè este 2021 només se va poder fer un bou capllaçat, evidentment, també per les condicions que hi havia en les restriccions de la pandèmia, davant de, si ho recordeu, els 54 que van haver-hi el 2019. I, efectivament, també en els espectacles, el número d'espectacles programats, també el 2021 van ser només de 173 davant de els 440 que van lleure d'espectacles programats el 2019. Per tant, veiem que el número de dies i el número d'espectacles, excepte el bou capllaçat, que tenia una casuística molt particular, estem en l'ordre del 50% aproximadament respecte al que venia sent habitual. L'any passat, la temporada 2021, no va haver-hi cap denúncia. També pensem que se va desenvolupar tota la temporada en molta normalitat, sense conflictivitat destacable, i per tant també una molt, molt bona notícia, sí que, perquè evidentment les condicions d'entorn que hi havien i que al final obligaven a tindre places portàtils, controls d'aforament, moltes condicions de restriccions de pandèmia que s'havien de garantir, és una molt bona notícia que al final se poguessin desenvolupar en absoluta normalitat i, per tant, com us deia, sense cap incidència remarcable. Per últim, per part meva, després li passaré la paraula al director d'Interior, Miquel Alonso, simplement ahir el que compartíem també
en els alcaldes, en veterinaris i en sector taurí, era les previsions de que aquesta temporada 2022, en principi, contemplem de poder-la desenvolupar en absoluta normalitat, per tant, recuperant les condicions ja del 2019 i anys anteriors. En principi, si la pandèmia no ens depara cap sorpresa, que evidentment no la podem descartar, però avui, en les condicions d'avui i les condicions que esperem que es vagin desenvolupant durant aquests propers mesos, en principi ens fan pensar que la temporada taurina de 2022 l'haurem d'afrontar en la normalitat prepandèmia. També, per últim, ja l'any passat, com sabeu, van hi haure una sèrie d'ajuntaments que no van poder, a l'inici de la temporada, fer festes en bous als seus municipis. El primer va ser, si no ho recordo malament, el mes de juny, que va ser en l'Ampolla, que va ser el primer que va poder celebrar les festes en correbous. Abans n'havien hi hagut el canal d'Ovella Aldea i Santa Bàrbara, que eren mesos previs que encara no es van poder autoritzar per condicions del Covid, i enguany ja també se preveu que des del primer fins a l'últim festa del calendari se puguen fer, si així ho desitgen, els ajuntaments organitzadors. Per part meva, res més, li passo la paraula a Miquel Alonso. Sí, bon dia a totes i a tots. Gràcies per vindre a la roda de premsa de presentació i de valoració de la campanya. Com molt bé dir el delegat, és importantíssim tindre este fòrum, no?, d'entesa que vam celebrar ahir, esta part més institucional, on estaven presents els ajuntaments, l'agrupació de penyes, els veterinaris i l'administració de la Generalitat, perquè és la primera vegada que s'aconsegueix poder-nos assentar tots en un ambient constructiu per a poder ficar damunt la taula, no?, les inquietuds i les demandes de tots els sectors, en l'objectiu de poder portar la festa una altra vegada en les condicions de normalitat. Sabeu que venim de la pandèmia. El Departament d'Interior, en este sentit, també és bo que ho sapigueu, que pel que fa a l'autorització de les activitats taurines no tenim responsabilitat, sinó que la nostra responsabilitat se centra en tot el que són els expedients sancionadors. Per tant, portem tot el tema de les denúncies. Això és important, per què? Perquè hem d'aconseguir arribar en este objectiu que comentava el delegat de tornar a la normalitat. Què significa tornar a la normalitat de les activitats taurines? Pues significa poder tornar a fer els 200 dies de bous que tenim a les Terres de l'Ebre, significa tornar a fer els 140 bous capllaçats i els 40-50, perdoneu, bous embolats i els 40-50 bous capllaçats que fem habitualment. Això és important. Per què? Perquè venim d'una època, 2020, 2021, 2020 no la podem comptar per a l'estadística, és l'any de la pandèmia. 2021, el que sí que vam voler agrair va ser l'esforç tant d'ajuntaments com d'agrupació de penyes i dels veterinaris per a que aquells municipis que van poder realitzar les seues activitats les poguessin fer en totes les garanties de seguretat que teníem per la pandèmia. Això vol dir que, tal com encarem ara mateix, tal com estan ara mateix les mesures de les resolucions vigents de la pandèmia, tot indica, si no tenim un contratemps important, i això agafeu sobretot bé, perquè tampoc teníem contratemps important a l'octubre de l'any passat, a finals d'estiu de l'any passat, i ens va sortir la variant Omicron, que ens va fer variar tot una altra vegada la situació de la pandèmia. Tal com estem ara, és molt probable que poguéssim tornar a aquesta normalitat, o sigui que les mesures que tinguéssim vigents a l'estiu, sobretot, que és quan tenim l'època grossa d'activitats taurines, les mesures ens permetin tornar a fer tots aquells actes que ara no els teníem o no es podien fer, o es van tindre que suspendre per tot el tema de per ser un acte multitudinari, per no poder controlar l'aforament. Pues, bueno, l'objectiu seria tornar a aquesta normalitat, val? Tant pel que fa a l'activitat, al número d'activitats, no? Que acostumen a ser unes 400-450 activitats programades a l'any a les Terres de l'Ebre d'activitats taurines,
com per la situació, no?, i el context pandèmic, que és el que ens marca una mica aquestes mesures. Ja vos dic, agafeu molt en pinces també això, perquè qualsevol modificació, ja ho sabeu, que ens pugui provocar la pandèmia, no és tirar atrás una passa, és que igual ne tirem atrás dos o tres de cop, i això ens ho hem trobat així i ho venim gestionant així. Per tant, també precaució en aquest sentit. L'objectiu marcat és, per una banda, poder tornar a la normalitat de les activitats taurines, i el segon objectiu és destacar aquesta voluntat de fer la festa bé, perquè se vegi reduït també, no?, tot el número de, en aquest cas, que és la competència del Departament d'Interior, que poguéssim veure reduït, no?, el número de denúncies, perquè això significarà que les coses se fan molt bé. Si teniu preguntes... Sí, denúncies del 2019, tens la situació? Sí. Del 2019 vam tindre 17 expedients de denúncia que es van acabar transformant en 3 expedients sancionadors, val, que ja estan resolts. I si voleu la dada interanual, val, si mirem des del 2011 fins al 2021, ja vos dic, i sense tindre en compte el 2020, val, pel que fa al tema de a les denúncies, ens movem sempre en aquesta franja entre les 10 i 15 denúncies per temporada, de les quals sí que és veritat que llavors hi ha molta variació entre aquelles que acaben sent sancionades i aquelles que no acaben sent sancionades. Penseu que això és un procediment administratiu en el qual els denunciats poden presentar al·legacions, poden presentar documentació i per tant a vegades s'allarguen el temps i hi ha tota una instrucció, no?, que pot determinar que no perquè estigui denunciat acaben una sanció. Però realment ens movem sempre entre aquestes 10-15 denúncies i acabem tenint sobre els això 3-4 expedients sancionadors a l'any. Aquesta seria la normalitat, diguéssim, dels últims 10 anys. Les denúncies més freqüents sempre venen a càrrec pel tema de, en aquest cas, vos puc dir les de 2019, que són les que tinc el detall. Acostuma a ser per actes dels veterinaris, per tema de corrals, que, per exemple, ara el que farem, un dels objectius d'ahir de la reunió que es va explicar, és millorar tot el tema dels corrals, val? I això és una demanda que ens ha fet els veterinaris i que l'agrupació de penyes ha pres el compromís, no?, de fer-ho bé. Per tant, ens serveix molt aquest foro que vos comentava abans per a posar damunt la taula les inquietuds que tinguin els dos sectors, no?, en aquest sentit, però habitualment sempre són les denúncies sempre venen pels mateixos fets. Qüestions puntuals sobretot de la durada dels bous embolats, de l'encesa de les boles. Acostuma a ser les mateixes causes durant els últims 10 anys. L'any passat, o sigui, no vam cap denunciar aquesta temporada 2021? No, este 2021 no en vam tindre cap. I el fet d'això de passar d'una mitjana de 10-15 a no tindre cap, a part de que es van fer menys actes? Sí, perquè simplement se van fer menys de la meitat dels actes que havien previstos i també la resposta a molta gent tampoc no va ser tan multitudinària en aquests actes. Si em permets, Miquel, i este 2021, que ja ven unes condicions que requerien molta més atenció i la percepció que n'hi ha hagut de manera generalitzada és que també les condicions de pandèmia i tot el que obligava als diferents actors que hi intervenen els obligava a fer-ho millor i al final se nota també en el número d'expedients oberts. A més, pel tema dels dispositius policials de la pandèmia, també se va reforçar una mica les actes d'inspecció, no?, i tot això per part del cos de Mossos d'Esquadra. Ja vos dic, el 2020 no es pot agafar com a any per a contemplar l'estadística, perquè no es van poder fer, però és que el 2021 l'hauríem d'agafar també molt en pinces, perquè és pràcticament menys del 50% d'actes i en tot el que això suposa. I nosaltres esperem, o la valoració que fem és de la temporada que ve, és poder tornar a la normalitat. Tampoc tindre un gran repunt, allò de dir, com que no n'han pogut fer, ara ne fem doblat. No. La intenció és que féssim el mateix que estem fent, que a més és molt lineal des del 2011 cap aquí. No sé si el municipi que comença... El Dover em sembla que és el primer que comença ara.
al Dover. El Dover és el primer, si bon recordeu, l'any passat va ser un dels que es va suspendre. El Dover, l'Aldea... El Dover Sant Jordi, sí. Se van suspendre. No sé si vau parlar de les ramaderies, si està normalitat, arriba amb les ramaderies també preparades per assumir-la. No els tenim incorporats. El tema de les ramaderies és una cosa que és privativa, és una empresa privada i, per tant, això qui s'ha d'aclarir són ajuntaments, que són els que fan els contractes, i agrupació de penyes taurines. Nosaltres no els tenim incorporats aquí. És una taula més de caràcter institucional. Jo no les tinc, les dades de l'impacte econòmic. Això haureu de preguntar a qui realment s'emporta aquest impacte. Que són, per una banda, els que fan la despesa, que acostumen a ser els ajuntaments, i els que reben els ingressos, que són les ganaderies. Jo volia aprofitar per preguntar sobre el projecte dels bous a les escoles. No sé si hi ha hagut alguna novetat, si n'heu parlat ahir també en la reunió... Bueno, fico però resposta ràpida, no? En principi em consta que el Departament d'Educació ho està analitzant. En principi la sol·licitud que fa l'agrupació de penyes no és que s'incorpore al currículum, per tant és més factible incorporar-ho a l'activitat extraescolar i també evidentment en funció de l'autonomia de cada centre, però me consta que el Departament d'Educació ho estan treballant. Bueno, en principi, des de la delegació del govern consideràvem que era important, i més després de la pandèmia, on se van distorsionar les condicions objectives en les quals se podien celebrar els correbous, i enteníem que era bo poder ajuntar a un mateix foro, de manera, com deia abans el director, més institucional, poder ajuntar tots els que intervenen en el desenvolupament i organització de la festa dels correbous. Per tant, el fet d'ajuntar els ajuntaments a l'agrupació de penyes i al col·legi veterinaris, ens podia, per una banda, podíem compartir consideracions que fessin cadascuna de les parts i incorporar-les i tindre-les en compte per a la propera temporada, i també pensem que és bo treure'n conclusions, encara que aquesta temporada 2021 no havia sigut convencional, però sí que pensem que és un foro que hem de conservar com a mínim una vegada a l'any, en el qual poguéssim fer això, valoració de com ha anat la temporada anterior, identificar en què podem millorar, per tant, bones pràctiques que poguéssim incorporar en l'organització i desenvolupament de les festes en bous, i això compartir-ho en tots els actors implicats. Per tant, en principi sí que la intenció és anar mantenint aquesta reunió en tots, doncs com a mínim una vegada a l'any, i evidentment el fet de tindre allí a l'agrupació de penyes, de tindre al col·legi veterinaris i a l'hora de tindre a tots els organitzadors, doncs ahir jo crec que es va percebre en positiu, i de fet totes les parts van sortir satisfetes de poder tindre aquest foro en el qual poguessin compartir inquietuds i propostes de millora per part de cadascú. Va anar molt bé ahir la reunió. Podem fer alguna pregunta que no sigui de bo? Si és fàcil. Ja te la vas pensar. Sí. Quin és el posicionament del delegat en relació a les notícies que han sortit aquestes últimes hores al voltant del tema de l'hospital? Sembla que des del govern s'està replantejant aquesta ampliació que havia fet l'anterior consellera, i l'Ajuntament ha fet un comunicat dient que no hi havia cap acord. No sé quina és la posició de... Jo, evidentment,
la posició del delegat, lògicament, és la posició del govern, per tant, no en tinc cap altra, diferent del govern, i ahir sí que és veritat que vaig veure per premsa comunicat sobre temes que no havien sortit a cap altre puesto, per tant, jo l'única informació que tinc oficial és que el Departament de Salut està treballant per una solució el més ràpida possible pel model hospitalari de les Terres de l'Ebre, i no hi ha hagut cap notícia en les últimes setmanes al respecte. No puc entrar a valorar, lògicament. Jo només puc confirmar que, com sabeu, ja estem treballant intensament per poder donar una solució a aquest aspecte.